Com s'adapta un tren als canvis d'amplitud de les vies. La distància entre les cares interiors dels carrils és l'ample de via. A Espanya existeixen dos tipus d'amplada. L'amplada ibèrica, que és de 1.668 mil·límetres, i l'amplada internacional, que és de 1.435 mil·límetres. També existeix l'amplada mètrica, de 1.000 mil·límetres, però que no s'utilitza en trajectes internacionals. Per tal que els trens puguin continuar el recorregut, s'ha de canviar l'ample dels eixos, que és la distància entre les dues rodes. Per a realitzar aquesta operació hi ha dos sistemes: el sistema dissenyat per Talgo i el sistema Brava, dissenyat per l'empresa CAF. El sistema Brava és aplicable als diferents tipus de tracció i és compatible amb tots els tipus de vehicles i tecnologies existents. La separació de rodes s'aconsegueix amb un mecanisme accionat automàticament. Entrada del tren, descàrrega de les rodes, recolzament sobre els rodets, desenclavament, desplaçament de les rodes mitjançant rodets laterals, càrrega de les rodes, enclavament i sortida del tren. Amb aquesta tecnologia se supera fàcilment el complicat mapa ferroviari que tants canvis d'amplitud de via té. Més vídeos com aquest a curiositats.cat. Sigues curiós! Amb aquesta tecnologia se supera fàcilment el complicat mapa ferroviari que tants canvis d'amplitud de via té. I de mentre li anava fotent així, que tants canvis d'amplitud de via té i el micro fent moin.